és poble, no n'hi ha d'altre igual. Som l'amo de la part forana i de qualque barriada de Palma. Hola, pallès, som el rei Jaume Font primer. El rei? Quin rei? Som en Jaume, rei de la poble. I calla, Turo, Joselito, Turo. Així que ets un rei. Sí. Ja, i els teus cortesans? Bé, els tenc, però és que estan amagats, eh? I tu d'on ets, pagès? Ara som de Moura, per. I ja perquè estic organitzant una reconquesta, eh? I tampoc no es pla de cridar-se atenció, m'entens? Tu vols afegir, és la meva causa. Nen, que dones d'altres seguretat social. Mitja jornada. Transport? Això del que hi ha. Mola! Avui, ja, anem. Aquí, és en Jaume, rei de la pobla, no n'hi ha d'altre igual. Prepara una reconquesta i fa contractes a mitja jornada. I tu d'on ets, pallès? Jo, de Campo. Ets al Campo, on hi ha l'Egua Medlin. Bé, tu vols unir a la meva causa? La lliga. No sé si la lliga, però si no farem una lliga. Regionalista, això sí, eh? Ja. I ja vinga, anem. Ei, Jaume Font primer, me puc unir a la teva reconquesta? Melian Celot, t'he dit 40 vegades que no, eh? Quan t'hagi conquerit la reina de Mallorca ja en xerrarem, eh? Espera un moment, que m'estan telefonant des de la Inquisició per no sé què de la responsabilitat civil. Diga, sí. Ah, del Castillo. Sí. I con lo qual, ¿quién va? El senyor Jaume, rei de la pobla. Per l'escote de la dama del lago. Jaume Font primer. Mira, vaig a donar-te un consell. El consell? Mira, m'ha llegit el pensament, eh? Pues toma consejo, cria cuervos y tendrás muchos. Au, saps què? Això de Mallorca se mos queda de petit, eh? Au, anem. Vinga, la lliga arribarà a Hispània en el Senat, eh? Au, anem. Pues si vais pa Senat, daos prisa o os pillarán los restaurantes cerrados.